las vistas ahora. ¡Ay, sí, mira, es el de la Raki que tenía el sexto de estos de verme! Que me recuerdo que bueno. Estem sentats al mateix lloc, on s'ha sentat el Marc o el Jan o la Ona? Jo crec que el Jan i la Ona, s'ha tota la pena. Ai, doncs jo prefereixo que m'hagi tocat el de la Ona, perquè mira, veus si és que són... Però bé, no! Sí!